Arribem a la darrera setmana del concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria, Mini Chef. I avui amb un dia especial, doblement especial, perquè avui estem a la Marató especial de TV3, però també és un dia trist, perquè és el darrer episodi d'aquest entranyable concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria. Però veureu, totes les coses comencen i acaben. I avui acabem, però acabarem com acabarem, com acabarem. No us adelanto gaire, únicament dir-vos que avui els tres finalistes sabran qui obté el primer premi, qui obté el segon, qui obté el tercer. Hi haurà un repartiment de premis increïblement gran i, a part d'això, com sempre, avui un dia de cuinar en directe, de poder saber els plats que faran, els plats que han inventat sans cardiovascularment parlant, que els donarà aquest èxit final de saber qui serà primer, segon o tercer d'aquest concurs de cuina infantil de Sant Julià. Així que avui tothom molt, molt, molt atent, no només al que passarà aquí, sinó al que passarà a tots els fogons. Nosaltres seguim parlant. Fins ara mateix. I no cal que us presenti els concursants d'avui, perquè sabeu perfectament qui són. Avui optaran per aquest primer, segon i tercer premi els tres finalistes que ja van ser nomenats ja fa dues setmanetes, que vam tenir-los cuinant el xocolata, que vam tenir-los col·laborant, i avui amb un programa especial de la Marató de TV3, la 23a edició de la Marató de TV3, amb els diners destinats, com no, a les malalties del cor. Avui tindrem el Nil Correia Cañizares, la Gina del Río Roca i el Martí Cabanes Ramos, que optaran, com dèiem, aquest primer, segon i tercer premi. Res està pactat, res està anunciat. Avui depèn d'ells. Ja veurem com s'ho manegaran, però nervis segur que en tindrem, perquè per una banda la Marató, per l'altra el públic. Avui estem amb una carpa enorme, plens de gent per tot arreu. Ja veureu, no us podeu perdre ni així. Fins ara mateix.
I ja veieu, estic aquí sentat a la taula del jurat, que estan assajant ja la coral. És que estem enmig d'un merder, si ho podem dir així. Oh, música celestial, l'escolteu? L'escolteu? És moment de presentar el jurat, per això estic aquí a la part del jurat, precisament. Qui tindrem avui al jurat? La Mireia Anglada, xef catalana d'alta gastronomia, que ha col·laborat amb els texturitzats del Bulli i amb el llibre del celler de Can Roca, assessora de restauració de Naturlàndia. I dit amb aquesta música laurediana encara serà millor, eh que sí? Seguirem amb el Guille Cervera, xef rebuster i col·laborador del Bulli. Tindrem també el Carles Flink, com no, xef de Can Manel. Seguirem amb el Joan Berenguer, gastrònom i director de les publicacions gastronòmiques, si valgui la redundància, Deluxe Magazine i Gastromania. Seguirem amb el Miqui Canturri, Miquel Canturri, el xef del restaurant Mínims, i acabarem amb el Ramon Sesplugues, xef del restaurant Celler d'Antoni i convidat d'Un País per a Comérselo. Ja sabeu que canta molt bé, aviam si avui també el farem cantar. Igual podem demanar dinerons per les seves cançons i posar-les a la marató de TV3. Ui, parem ja i seguim. Fins ara mateix. Molt bé, arriba el moment especial i avui estaré parlant una mica per la càmera i una mica pel públic, perquè tenim públic, avui també. Comença moment especial, la gran final d'aquest primer concurs de cuina infantil de Sant Julià de Lòria. 25 concursants, 9 setmanes, avui amb el cor, perquè avui amb la marató de TV3, dia especial, dia gran, però dia de veredictes. I tinc aquí al meu costat el Guille Cervera, que ens ha acompanyat, com la resta del jurat, durant moltes setmanes, deveu estar farts de suportar-me. No dic als nens, a mi, eh? No. Segur? No falta. Som com una família, és que som com una família. I ara els diumenges no sabrem què fer si no fem cuina. Necessitem nens, necessitem cuina, plats, interès, no? Però avui què passarà? Va, explica'ns, què passarà? Bé, avui és la final, avui és el gran dia, avui s'acaba el concurs, avui és el dia més important. Avui hem complicat una miqueta el bròquil. Hem fet un plat, treballaran dos plats. Tenim un aperitiu inicial que, bueno, ja saludable, en base a verdures, molt enfocat en el que és l'entorn que tenim avui, d'acord? Tema de malalties cardiovasculars. I com a segon plat tindran el peix, que ells han escollit i la manera de tractament també l'han escollit ells, però a partir de peix blau. O sigui, primer cop que fan dos plats, eh? Exactament. Perquè recordem que fins ara només estaven fent un únic plat, que és el que els ha donat la possibilitat d'arribar com a finalistes, no? Just, avui tenim 2 hores de feina. Molt bé. Molt bé. Avui tenim tot el jurat en ple, ens falta un membre, el Miqui, que ha d'arribar. Està la Mireia, està el Joan, sí. Està el Carles, el Ramon. El Ramon, molt bé. Estem a tope, o sigui que avui controlarem d'inici a final, d'acord? Comencem un pèl de retras, mirarem de recuperar-ho i jo crec que hauríem de començar... Sí? Ja. Doncs escolta, fem un tret de sortida del... Sí? Vinga, va. Doncs ho fem perquè ens escoltin, però mirant cap a la càmera. 3, 2, 1, comença la final! Hola Martí, com estàs? Bé. Escolta, et veig aquí con les manos en la massa, eh? Sí. Estàs fent un aperitiu. Sí. Ens pots explicar, desvetllar, què és el que estàs fent? Estic fent uns falsos de magdalenes. Sí? Uns falsos de verdures. Sí? Que són unes magdalenes que a dintre hi porten verdura. Que és una col de Brussel·les, això? Sí. Ostres, tu. Magdalenes amb cols de Brussel·les. Sí, bueno, i diferents verdures. Això és molt interessant, eh? I això ho has pensat perquè ha de ser un plat
que sigui sa cardiovascularment parlant, no? Sí. Vale, molt bé, molt bé. Escolta, qui t'ha ensenyat a fer aquesta recepta? Va, explica'ns-ho. Bueno, la vam buscar per internet i vam trobar que era interessant, que era xula. Doncs escolta, la trobo genial, eh? Com van els nervis? Bé. Saps que avui és la gran final, eh? Avui es juga aquí, els tres, us ho jugueu els tres concursants, el ser primer, segon i tercer, eh? Sí. Sí? No és per posar nervis, eh? Que sé que tu no en tens. Eh que no? No. Bueno, doncs moltíssima sort. I escolta, vols dir alguna cosa especial, ja que estem aquí amb la càmera? No. Mira, mira cap allà i digues alguna cosa. Digues, no, no vull dir res. No vull dir res. Doncs ja ho ha dit. Què? Què us sembla? Aquí fan el que els dona la gana, com jo. Vale? Apa, fins ara. Anem a parlar amb el següent concursant, que és la Gina. Fins ara, bona sort. Com estàs? Escolta, t'han posat la senyora i t'han ficat al mig, eh? Has fet un entrepà entre el Martí i el Nil, eh? Un entrepà, eh? Un entrepà de Gina. Escolta, tu què estàs fent? Explica'ns, Gina. Un regalet verd amb bombons de salmó. Un, perdona, un? Un regalet verd. Oi, un regalet verd amb? Bombons de salmó. Amb bombó de salmó. Renoi, escolta, potser que si ve el Ferran Adrià aquí es quedaria allò garrativat, és m'ha perdut i cor pres, eh? Gairebé. Déu-n'hi-do, eh? Quins trossos de receptes que feu, eh? I bueno, tu com portes els nervis? Perquè ja dic el teu company Martí, ni té ganes de parlar, ni té nervis, ni té problemes. Bé. Tu portes bé també? Sí. Sí? Sí. Bueno, tachant, que d'aquí una estoneta sabrem qui és el primer, el segon i el tercer d'aquest superconcurs de cuina infantil, eh? Apa, et deixo amb el salmó, que fa una oloreta tan bona que m'entren ganes de picar, però mira, m'ho carregaria i no pot ser això, eh? Apa, Gina, fins ara, maca, molta sort. I mira qui tenim per aquí. Hola, Nil. Hola. Com estàs? Bé. Quina calda que fot aquí. M'estic quedant aquí. Espera, que canvio de banda, que m'estic quedant aquí. Ara. Escolta, Nil, tu també t'ho has pres en sèrio les verduretes, eh? Sí. Explica'ns tu què estàs preparant. Va, que veig aquí xampinyons, veig molta verdureta. Una torre de verdures amb rulo de formatge de cabra i un toc de mel. Mireu, mireu, però heu vist quins plats? Aquí tenim algun jurat que està aquí controlant. Per això, creus tu que és cardiovascularment sa? Sí. Clar que sí, home, és una broma. Clar que sí que ho és. Clar que sí. Doncs escolta, molta sort. Vale. Queda molt poquet perquè s'acabi aquest primer aperitiu i d'aquí una estoneta tornem a parlar perquè tindrà el primer plat, que també és important. Vale. Vols dir alguna cosa, tu, també a la càmera, ja que estem aquí? Vols aprofitar per dir alguna cosa? Hola, em dic Nil, sé cuinar molt bé. Oh. Busco nòvia, que digues el que vulguis. No vols dir res? No, tampoc vol dir res. Veieu, no em fan ni cas, eh? Sort que cuinen bé, eh? Que si no... Apa, fins ara, Nil, molta sort. Nosaltres d'aquí una estona tornem. Fins ara mateix. Thank you.
estar aquí molestant els nostres finalistes. I estic amb el Nil, perquè el veig aquí fent unes broixets amb una cara d'atenció d'aquelles que fa com per fer-li una foto, quasi. No es despistes, que ni em mires, què passa de mi? Hola, estic aquí, hola. Com estàs? Escolta, explica'ns què estàs fent, Nil. Doncs estic posant tomàquets aquí per decorar. Sí? I bueno, ja he emplatat, ja ho he fet tot. Sí, ho tens pràcticament enllestit, això ja, eh? Sí. Aquesta idea t'ha vingut perquè dius, avui estem... Com és el gest aquell de la marató, com es fa? El cor. El cor, eh? Exacte, pel cor. I aquest plat té pinta de ser molt cardiosaludable, eh? Doncs escolta, me'n vaig a veure amb els teus companys, que això ho teniu quasi a punt, i abans que sortiu vull parlar amb vosaltres. Apa, molta sort i fins ara, eh? Vale. La Gina, que la tenim aquí també molt concentrada. Què ens estàs preparant, Gina? Un timbal de verdures i seitó marinat. Un timbal de verdures i seitó? Marinat. Marinat, caram! I això que surt del forn, què és? Una galeta de parmesà de porro. Si algú tenia dubtes de que aquests mini-chefs sabien cuinar, us ben asseguro que cuinen molt millor que molts grans i professionals, us ho dic, eh? Escolta, et deixo, que veig que estàs al moment aquell que no pot sortir malament el plat. Vaig a veure el teu company. Molta sort, Gina. Gràcies. Fins ara. Martí, Martí, Martí. El darrer d'avui per xerrar. Escolta, aquestes broixets també estan a punt ja, eh? Explica'ns què estàs fent. Bueno, ara estic esperant que es facin una mica les broixetes. De què són aquestes broixetes? De salmó. Sí? I mango. Salmó i mango. Quina sí. combinació més bona. I això anirà amb una amanideta que has preparat aquí també? Sí, és una amanida d'escarola amb poma, nous que estan aquí, que són nous d'anyós i vinagre de Mòdena. Caram, i una mica d'oli. Caram, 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 caram. Escolta, ara que no ens mira ningú, un dia d'aquests em convidaràs a dinar a casa teva? Sí. Faràs tu el dinar? Sí. Ja ho he aconseguit. Molt bé, eh? Bueno, molta sort. Gràcies. I ja falta molt poquet per sortir aquí davant a explicar el teu plat. Que tinguis molta sort. Gràcies. I d'aquí una estona ens veiem. Gràcies. Nosaltres tornem de seguida. Fins ara, mini-chefs. He fet un broixetes de salmó i llagostins amb amanida variada i salsa de marisc. I he posat tomàquets per decorar i julivert. I l'amanida porta vinagre de frambuesa, fruits variats i aguacate. He fet un timbal de patata, tomàquet cherry, verdures i seitó marinat. I a sobre una galeta de parmesà per decorar. Has marinat el seitó? Sí. Amb vinagre i a la nevera. Jo he fet unes broixetes O3, que són unes broixetes de salmó i mango, amb sal, amb oli, sal i pebre d'espeleta, que és un pebre del País Basc. I després, per acompanyar, una amanida d'escarola amb poma, amb ous d'anyós i vinagre de Mòdena. I el plat es diu així perquè tot el que porta el plat porta omega 3, que va molt bé pel cor. Bravo.
Bé, jo simplement volia, aprofitant una miqueta ara que comencem aquest acte, donar les gràcies. Gràcies, hem de donar les gràcies a molta gent. Els patrocinadors, com de Sant Julià, Hotelco, Sant Eloi, Electrofer Rossell. Avui tenim l'Andrés de Hotelco, que bueno, s'han mullat, si es pot dir així, com a, no? Un terme molt de marató. S'han mullat per ajudar-se i bueno, aquí estem. No? Tenim el Comú, amb tots els seus departaments, cultura, turisme, joventut, que setmana rere setmana doncs, han estat treballant amb força. Penseu que són 9 setmanes. Evidentment, la cònsul que va creure en aquest projecte, bueno, i són més de 2 mesos de treball, de cuina. Nosaltres ja ens va perquè som habituals, treballem d'això, però veure la força de la canalla, com transmet la passió per la cuina, doncs ens ha fet una miqueta més grans, no, a nosaltres, perquè és veritat, et fa sentir molt bé. Sí, realment ha sigut una experiència brutal i hem d'agrair a tots els participants també la seva col·laboració. Ha estat difícil, com vam comentar l'altra vegada, i moltes gràcies de tot cor, de veritat. La gran final. Tenim aquí, tremolant, els 3 finalistes que encara no saben qui serà el primer, qui serà el segon, qui serà el tercer. Atenció, atenció, jurat, per qui serà el tercer premi d'aquest mini-chef o concurs de cuina internacional. Que no vegis com ens ha costat, eh? És que ens segueixen a Calonge. Avui ha sigut ben dur, eh? Doncs vinga, el tercer premi és per... Martí. Martí. Per molts anys, Martí, eh? Enhorabona. Segon premi per... El Nil. Un fort aplaudiment pel Nil. Gràcies. Bueno, ja el primer ja. Gina, ja saps que el que t'ha tocat. Però escolta, per molts anys, eh? Una abraçada. Felicitats, eh? Que ho heu fet molt bé. Apa, cap aquí. Que l'any que ve creixi aquest concurs de cuina i sobretot cridar la Gina, la gran campiona d'aquest concurs. Un fort aplaudiment per la Gina. Per molts anys, eh? Per molts anys. Si voleu aplaudir més, podeu, eh? No us talleu, no us talleu, eh? Molt bé. Llavors, aquí, fins aquí el concurs d'avui. Hi ha alguna noia que es diu Gina del Río que se'n va ni més ni menys que cap a Euro Disney. Perquè aquest era el primer premi, eh? Cap a Euro Disney. O sigui que els 3 finalistes que avui ja són guanyadors, però aquí no s'acaba. No s'acaba el concurs, no. Arriba el moment, i us ho dic de veritat, amb el cor, a la vegada estem fent el programa Minichef, que sortirà d'aquí unes setmanetes ja emès per l'Òria TV i per les xarxes i al YouTube i a tot arreu. Em toca adreçar-me cap a la càmera, encara que em senti tot el públic, per dir moltes gràcies a tothom, no només els que han estat cada dia, cada setmana, tant els concursants, els familiars dels concursants, les autoritats, els sponsors, el jurat, tothom s'ha implicat moltíssim, però sobretot, vull donar les gràcies com a director i presentador del programa a tota la gent de Sant Julià, tots els lauradians que ens han seguit i ens estan seguint i encara ens queden unes setmanetes d'audiència per les xarxes, al canal Lòria, perquè sense vosaltres ni aquest programa de televisió ni cap altre té sentit. Només vull dir-vos gràcies amb el cor, de veritat, i seguiu-nos, perquè nosaltres seguirem fent tot el que podrem per la parròquia i per al país. Gràcies de veritat. Bona cuina, minichefs. Gràcies. Gràcies.